El restaurant La Garrafa és un dels que participarà a la Fira de la Botifarra. Al cap de setmana del 21 i el 22, ells i cinc restaurants més oferiran tastets a nous plats que han creat especialment per l'ocasió, com aquesta trilogia de botifarres garriguenques amb bolets i careta de porc. A més, durant tota la setmana que ve, participaran a la Setmana Gastronòmica juntament amb altres establiments de restauració i menjars preparats oferint degustacions especials. Per, per col·laborar amb el poble i per donar-nos a conèixer amb els plats que tenim aquesta setmana de la fira. Bé, comencem el dilluns, cada tot el dia de la setmana farem un plat diferent de botifarra i després agafarem una minicarta d'aquests plats i els donarem al el fin de setmana. I a més a més tenim un estang a, a la fira i donarem dos o tres plats a triar. La cabanya és un altre dels restaurants al qual es podran tastar noves creacions. Ells han optat per un arròs cremós de carxofes i botifarra de la Garriga esparracada, a més de croquetes de calçots amb botifarra negra. Creuen que amb la fira tothom hi surt guanyant, el poble i els professionals. És una bona opció pel poble, sobretot, per, per publicitar el tema, tot el tema del botifarra, que és molt famós aquí, i de cara a la restauració doncs, ens dona un cop de mà a tots eh, per poder publicitar-nos al públic en general, els que són de fora que no ens coneixen tant, i per poder fer alguna cosa eh, junt amb el poble eh, que, dona, eh, que dona molt tema, molt tema publicitari, no? la Garriga, tant a la Garriga com, a, com al restaurant. La quarta fira de la Botifarra es farà el cap de setmana del 21 i el 22. Aquest any la plaça de l'Església s'afegirà a la de Can Dax com a ubicació d'una fira que l'any passat va plegar més d'11.000 persones.